Jesús, tu vas a ir. It's too hard. No food. No water. But you came to our rescue. Somos socorristas y fuimos a Lesbos y vimos muchos naufragios. Debíamos tener un barco para estar en medio del mar. Y no sé por qué, dije yo, madre mía, yo tengo un barco que no uso. Imagínate si ellos lo pudieran aprovechar. Si encargamos refugiados, la tripulación se tendrá que confinar aquí. Lujos cero, fuera. Ayer llovió como si embarcáramos una ola. Y ahora el barco tiene que funcionar por cojones. Y no funciona. Aquí el astral, no recibes cambio. ¿A dónde? Ahí. Sí, la situación bueno. Son dos dinghies, aparentemente muertos. Total, unas 400 personas. Es heroico. Es muy bestia. Los mismos que Lesbos. Man. I went through hell. How peaceful. Nosaltres des de Lesbos ja sabíem que quan es firmés l'acord de la vergonya entre Europa i Turquia, sabíem que es modificarien les rutes d'accés a Europa, que els refugiats variarien i que l'arribada a la ruta del sud d'Itàlia tenia molts nombres perquè augmentés, que Líbia era un país convulsa on malauradament hi ha tres governs que lluiten pel poder, per tant, era un punt calent on aquest desordre doncs podia ajudar que les màfies treballessin de forma impune, no? I necessitaven un barco gran per fer això i vam començar la recerca d'una embarcació de dimensions per poder estar enmig del mar durant molt de temps. I aquí va aparèixer el senyor Mónaco, que ens va cedir aquest barco, que no el feia servir, ja feia molts anys que estava deixat en un port i no s'utilitzava, per tant, el van tenir que adequar, posar-lo en condicions per poder treballar, i quan van valorar que sí que podríem arreglar-lo, llavors, en una entrevista de Jordi Basté a RAC1, vaig comentar-ho, vaig dir que estem tancant, a punt de tancar un acord, una cessió, però no és una donació, és una cessió, i es va acabar sentir el Jordi Évole per la ràdio i en seguida, al sortir del programa, em trucava i em deia, escolta, hem de parlar, hem de fer un cafè, vam esmorzar el dia següent. Ell em va explicar que volia fer uns salvados i volia reflexar la realitat d'aquesta gent, el que passa, el que es viu al mig del mar, i que si ho podia fer amb nosaltres. I després de comentar-ho, em van creure que podia ser interessant que es portés a la televisió i que tothom veiés el que està passant al mig del mar. El rodatge d'Astral s'ha fet amb el que és a bord del vaixell Astral, ha sigut durant 15 dies, que és l'estància que nosaltres tenim. Cada 15 dies canviem tripulacions. Però ells van començar a rodar al principi, quan vam estar negociant el contracte de cessió d'aquest barco, i negociant les condicions, llavors ells van començar a gravar des de Granada, com van portar el barco fins aquí, com van fer les reparacions, les dificultats que ens van trobar, després el viatge fins allà i 15 dies d'estada al Mediterrani. Sabem que té moltíssimes hores de gravació, perquè durant 15 dies va gravar constantment, i té imatges de tot, de la vida a bord, de rescats, de problemes, de tot. Del que hem viscut al mar, no sé, fins i tot de quan ens van abordar els suposats guardacostes libis, també, al barco, vull dir que té imatges de tot tipus. Suposo que ell construirà una història sobre tot el que té, sobre amb l'enganxe del vaixell, de la història del vaixell, anirem enganxant, suposo, una sèrie de vivències i situacions que faran que la gent sàpiga el que passa al Mediterrani, no? Que tothom sàpiga que aquestes persones que fugen i busquen refugi no cometen cap delicte fent-ho. El delicte l'està cometent Europa, prohibint l'entrada, que contravé els drets humans i la Convenció de Ginebra, i que la gent ho ha de saber, que Europa està incomplint algú tan flagrant com els drets humans. Però sí que hi ha una certa remor
per intentar doncs, bueno, doncs fer entendre a la gent que això és dolent i que Europa no pot assumir-ho i que ens hem de tancar i que són dolents i que l'Islam... Jo, a tots aquests dies i setmanes i mesos que portem, jo no he vist ningú musulmà, jo no he vist ningú terrorista, jo he vist gent que patia, famílies senceres patint, morint, i els hem ajudat, i eren persones, no he vist una altra cosa. Yes.